La mentalitat tecnològica és, per dir-ho així ràpidament, anar de A a B en línia recta. És buscar la manera de solucionar el problema, qualsevol problema, de la manera més eficient i directa possible. Clar, hi haurà gent que dirà que això està molt bé, però hi haurà ocasions en què solucionar un problema de manera tan directa pot suposar, per exemple, carregar-se algunes tradicions o alguns costums. I per tant, si adoptem tots la mentalitat tecnològica, el que estem fent és intentar, el que fem és demanar que la societat canviï els costums ràpidament per buscar sempre l'eficiència i sempre aquesta eficàcia. Hi ha molts exemples, però el que poso en la llibreta és el de l'embaràs amb reproducció assistida, no? De fet, tenir un fill comporta el respecte d'una sèrie de costums, en totes les societats seran diferents, però sempre és un procés complicat, no? Buscar parella, trobar-la que t'agradi, comprometre's per fer la criança, no? Tot és poc eficient, tot requereix temps i s'ha de fer amb prudència i a poc a poc i inclou una sèrie de rituals. En canvi, per exemple, recórrer la tecnologia per quedar-se embarassada es pot fer en una tarda, diria, i és molt directe, no? Bé, doncs la mentalitat tecnològica és aquesta, és adoptar sistemàticament la idea de la línia recta per anar d'A a B sense cap altra consideració més, no? Entre la tecnologia antiga i la moderna és que la tecnologia antiga, estic pensant abans de la revolució industrial, no? Era una tecnologia que bàsicament consistia en observar la naturalesa per intentar aprofitar alguns recursos que aquesta ens donava en un sentit de tenir un aprofitament astut. És a dir, l'exemple més clar és el vaixell, no? I el mar. El mar té unes propietats físiques, no? La superfície de l'aigua, que permet que segons com sigui la forma d'un vaixell, no? Bueno, ens permet fabricar un vaixell, és a dir, una cosa que no s'enfonsa a la primera, sinó que resisteix, no? I que vull dir, aprofita la resistència que li posa l'aigua per poder navegar. I aleshores també existeix una cosa que es diu el vent, i si l'observes a poc, pots veure que fabricant un vaixell a vela, d'alguna manera pots aprofitar la força del vent, no? Aleshores, diguéssim que la tecnologia antiga el que fa és respectar de manera estrictíssima les condicions imposades per la naturalesa, per tal d'aprofitar aquestes condicions per anar d'A a B, diríem, no? Seguint amb el símil del transport en línia recta, no? Aleshores, aquesta tecnologia el que feia és que un hagués de prestar moltíssima atenció als límits imposats per la naturalesa i dependre completament, no? Tornant al vaixell, és a dir, calia que tingués molt clar quines eren les condicions bones per navegar i si no hi havia condicions bones no es podia sortir. Tampoc fer perquè hi hagués una tempesta que et podia tirar el vaixell, no? Fer que el vaixell s'enfonsés, com que no es pot negar simplement perquè no hi ha vent. Per tant, hi havia contínuament una atenció a la naturalesa i als límits que aquesta imposava, no? Això és la tecnologia antiga. En canvi, la tecnologia moderna, la clau està en com podem superar els límits imposats per la naturalesa. Tornant-lo del vaixell, no? El vaixell modern és, com que a partir del motor d'explosió es pot aprofitar moltíssim l'energia, com construir un vaixell que sigui pràcticament inenfundible. O un altre exemple és les preses, no? Com retenim tota l'aigua que baixa d'un riu i la regulem segons vulguem, no? En contra de, en una tecnologia tradicional, seria els molins d'aigua, com són els serradors o altres tipus de molins, no? Que és simplement aprofitar que l'aigua té una energia i de forma astuta, doncs, no deixem que es perdi. Doncs això, la diferència bàsica és que la tecnologia tradicional observava els límits imposats per la naturalesa i assenyia a ells, i en canvi la tecnologia moderna és com podem explotar, és a dir, com podem trencar els límits imposats per la naturalesa. Ho dic perquè la tecnologia, que és omnipresent en les nostres vides, ens ha imposat un sistema de vida particular, no? Que ens agrada i, de fet, ens desgasta molt. Val la pena remarcar que molta gent pensa, diu i repeteix que la tecnologia és neutra, i el que acabo de dir és que no existeix tal cosa. Els telèfons mòbils i la forma de vida que tenim, que està marcada per tecnologia, és una forma de vida gairebé inhumana. I això no és opcional, estem tots obligats a fer servir la tecnologia per viure en el nostre món, no?
per tant no hi ha neutralitat. Bueno, l'Eucaristia va ser creada en una època molt pretecnològica. Aleshores imposa un ritme i imposa una vivència completament diferent a la forma com vivim avui en dia. No? Així, per exemple, tot el que fem ha de tenir una finalitat i una eficàcia. No? En canvi, la missa és un ritual que comença i acaba i no ha passat res, i quan acaba no ha passat res. No? Pots estar segons com al mateix punt. No, no s'ha fet la missa per aconseguir quelcom més enllà de la missa mateixa. No? Per tant, ja trenca una certa lògica de la mentalitat tecnològica. La tecnologia ens porta a fer el multitasking, perquè ens ho permet, i aleshores caiem a la tentació, no? De fet, és molt difícil no fer-ho. Aleshores, l'Eucaristia és una sola cosa, amb una atenció sostinguda a una sola cosa, que a més, a sobre, és exactament la mateixa que l'última vegada que vas anar. No? Perquè una altra característica de la tecnologia avui en dia és que ens condiciona a tenir un estímul permanent de coses noves i variades, no? I en canvi l'Eucaristia és exactament el contrari, és sempre el mateix. Aleshores és el que ens permet, doncs, tenir una concentració, una falta de dispersió, al revés, no? Una concentració, com deia, i ens trenca aquesta necessitat de l'estímul continu, no? Clar, no s'ha d'anar a missa solament per aquestes coses, el que passa és que la forma com s'ha conservat la missa, doncs, permet trencar amb la vida tecnològica que portem. No? De totes maneres, també vull dir que no sé per quina raó s'ha d'anar a missa. No sóc dels que pensa que hi ha una manera correcta d'anar a missa. No? Jo crec que les persones tenim motivacions impures i a vegades anar a missa està bé per la raó que sigui, no? No podem jutjar. Però bé, en fi, és totalment contrari a la lògica de la tecnologia i per això és un acte de resistència.